presentar-vos la televisió del Casal. Balls, cançons, tràilers, el temps, programes culturals i especialistes, vamos, de tot un poco. Mireu, mireu que bé que s'expressen davant de la càmera. Hem creat un monstre per destruir el món. Els cartells, eh? Sí. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. All girls all over the world. Original King Julian for the girls, man. I love how all the girls, they love to move their body. When you move your body, you know, move it nice and sweet and sassy. All right? Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mud. Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mud. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically. Som el Marc i l'Àlex i avui us explicarem la història del tsunami de Tailàndia. El tsunami de Tailàndia van ser 6 onades de 30 metres que si hagués sigut una onada sola hagués medit 180 metres. Les 6 onades van arribar a 30 quilòmetres de distància. Si heu vist la pel·li de Lo Impossible, per cert, una pel·li molt bonica, el nen més petit tenia 5 anys, per cert, molt valent. El mitjà, 7, i el gran, 14. Si no fos pel gran, no haurien estat junts. És un spoiler que us acabo de fer. El coronavirus és un virus mortal que ha sigut la causa de l'ajornament dels Jocs Olímpics, que s'havien de fer a Tòquio. De moment, només s'han ajornat un any, però tot pot canviar. Les causes de l'ajornament són dues. La primera és que els atletes no poden entrenar en condicions perquè hi ha esports cooperatius com el futbol, el bàsquet, el rugbi, etc., en què els atletes no respectarien la distància. La segona és que hi ha atletes que són dels tres països i haurien de viatjar d'un país del Japó amb avió, però ara no es pot fer. Us vinc a presentar la vacuna. Als Estats Units han tret una vacuna i encara no sé si és veritat o no. Primer la tenen de provar els metges i després tenen de dir si va bé o no. I l'expandiran per tota la ciutat. I espero que vagi bé aquesta vacuna i que sigui veritat. A l'àmbit Blanca i a la granja Sant Jordi han robat els ous i el poble pagès no s'ha fet bé. La policia ho està investigant i no sé què faré. Som TVK7.
Casal. Ens estan informant de notícies d'última hora que han passat al Casal. Avui els de Talcer han anat a la Pineda i s'han trobat un camí que en Quim ens ha ensenyat per arribar a la seva cabanya. Davant de la nostra cabanya, de sortida d'emergència, vaig veure com un forat que podíem passar, però estava tot molt brut. Ho van netejar tot, van treure totes les branques, tota l'hora fent això, però ens ha sortit perfecte. I les branques que ens van sobrar les vam posar a la cabanya per arreglar-les, perquè no sé qui la va destrossar i la va marxar. A mi me van dir que portés els pals que sobraven del camí a la cabanya i així és com tots anàvem treballant. I jo no hi era perquè jo estava picant un tros. Aquí TV Casal, us desitjo un bon cap de setmana. I ara us deixarem una cançoneta. Bon dia a tothom! Som Telefúcsia! Avui anirem a entrevistar unes nenes que ens diran algunes coses emocionants que han passat i que saben. Tens algun Sí, fa 3 anys a la Pineda un noi que anava amb moto es va morir i ara diuen que hi ha un fantasma. Hi ha alguna cosa que ens vulgui dir emocionant? En 2 dies he colat la pilota 10.000 vegades. Uau! Saps algú emocionant que has passat? Sí, el Rafa Nadal ha perdut la final i ara està descalificat. Ostres, pobret! Hi ha algú emocionant que vulgui? Sí, que avui hem guanyat un partit. Vamos! Molt bé! Saps si emocionant que has passat? Sí, la meva amiga invisible, a la Lili, el primer dia de Casal va perdre el banyador. Pobre Lili! I ara ens toca a nosaltres. Avui ens ha encantat entrevistar aquestes nenes. Sí, sí. Adéu! Estem aquí al Club Tenis de Bisbal i avui estem en un debat de Barça contra Madrid. Ara us passem a Bernat. Sí? Sí. Em diuen pel pinganillo que l'Espanyol ha baixat de segona i estem aquí amb José Mourinho i Pep Guardiola. Aquesta temporada m'han dit que el Madrid ha guanyat la Lliga, molt net, però m'han dit que us heu quedat sense cabells per la següent temporada per haver comprat tants àrbits. Ja, aquesta frase tu has buscat pel Google. No l'he buscat pel Google. És la realitat. I a sobre, ells, com Sergi Ramos, a cada partit trencava cames, normal que no li han ficat ninguna vermella. Normal que us ajudin. Ja, però en Sergi Ramos també trenca cames i dignitat. No podeu dir dignitats perquè no en teniu vosaltres després d'haver comprat tants àrbits. Ja, però per almenys tenim molts de calés per comprar àrbits, no com vosaltres. Ja, però si nosaltres tinguéssim calés, els faríem servir per comprar bons jugadors. Estic molt content mirant-te per retrovisor. Ja, però jo ara fico l'intermitent i t'adalanto. Intenta girar la rotonda i baixar amb l'Espanyol a segona. L'Espanyol fa uns dies va baixar a segona. Aquesta temporada ho va fer bastant malament. Tant com el club com els jugadors. Han baixat a segona i els equips són més dolents que a primera divisió. Tornem connexió amb Enric Güell. Donem per finalitzat el debat. Pep Guardiola ha guanyat i esperem que tingueu un bon dia. Estoy loco por el tenis y lo quiero practicar para ver si mañana soy un Santana para triunfar. El juego del tenis va a empezar, a prepararse todos que vamos a bailar. Primero el drive con rodillas flexibles, la raqueta en posición. Gira, mira, pega y panco, qué bueno es el tenis. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, yeah. Thank you.
pas a la informació cultural. Aquesta setmana continua el Filmets, el festival de minipel·lis que es fa cada any a Badalona. Un dels més importants que hi ha. D'entre totes les pel·lícules que hi competeixen, n'hi ha una que ens ha cridat l'atenció. Demà divendres al Teatre Zorrilla de Badalona, on presentaran la seva pel·lícula dins el festival Filmets, que, per cert, la pel·li pot aconseguir un dels premis més importants del festival. Us ha informat la Núria des de Sant Boi de Llobregat per l'Infocat. Acaben de sortir unes noves sabates que valen 80 euros i estan disponibles en totes les botigues més cercanes a la vostra casa. Uf, són molt cares! Bueno, com podeu veure aquí, aquestes sabates tenen una sola de polispan que es fa molt còmode i així pots caminar molt millor. També tenen una tela molt fina perquè transpiri bé el peu i aquesta gometa perquè puguis posar-te millor la sabata. Ara que estem a la perruqueria, doncs tenim dos xampús. Ara amb la gamma de Garnier Fructis em tens tres xampús. El de l'acondicionador, el del xampú i el de tractament sense aclarar. Aquest és del coco i aquest és del plàtan. Doncs pues triaré aquest. El poso tot perquè no m'ho podem haver vist, no podem fer sí, res. Sí, ja. Suposo que te'l deixa molt bé, no? Sí, molt. Plata, exquisita, eh? Sí, sí. Bueno, pues moltes gràcies. Adéu. A tu. Adéu. Us presento la raqueta Mesa, amb un grip verd més fort i unes cordes més resistents. Està disponible a totes les botigues de Girona d'Esports. Si compres la raqueta, tindràs un tanc de pilotes gratis. Aquesta raqueta val 75 euros. Corre, va, que s'acaben. Raqueta Wilson. A les noves informacions de videojocs. Hola i benvinguts al verano de los monstruos de Brawl Stars. Aquesta temporada en el Brawl Pass tenim un nou personatge que es diu Surge, acompanyat de dos skins que són en Super Ranger Brock i en Mecha Paladin Surge. També hi haurà un nou evento que es diu Irrupció Urbana, que es tracta de destruir el monstre abans que ho facin vosaltres o amb la ciutat. També hi haurà altres skins, com les de plata i les d'or. Les de plata, quan valen? Valen 10.000. I les d'or? 25.000. També acompanyats aquests hi haurà la Jackie Electrizante, la Bea Reina Escarabajo, la Max Callejera i el Tic de Cangrejo, que les dues últimes ja han sortit. I com sempre tindrem un altre nou brawler que encara no sap el nom. El que sí que sabem és que no serà automàtic i com tots els altres volarà molt. Hola, avui us parlaré d'un joc de Fortnite que és de distàncies curtes, només hi ha escopetes, un jetpack que pots volar, que són matar amb escopetes liles o dorades, si tu tens una verda. Això és el nou mode de joc de Fortnite. Bé, ja hi era, però ara l'han tornat a treure. Donem pas a la informació del temps. No tinc temps per explicar el temps. I
vigileu-me'n amb els insectes, vale? Que no es piquin les abelles, que a mi ja m'han picat dos en una casa. I de seguides. I us sap on me la van picar? Una a la piscina i una a la barbacoa. Que tinguem bon profit, adeu. I avui per dinar, verdura i canelons i fruita de postre. La patrulla canina, si hay algún problema, en Bahía Aventura, la patrulla canina lo va a solucionar. Marshall, Rabel, Chase, Rocky, Zuma, Sky, sí, acudirán. Ya está aquí, ya llegó, la patrulla canina, ya está aquí, ya llegó, vamos todos a una. No hay nada que no pueda hacer, juntos lo conseguirán. Todo bajo control. Ya está aquí. Ya llegó la patrulla canina. En un mar ple de taurons naveguen els pirates rodamons, dins una ampolla suran i el mapa que seguiran. Si el tresor volen trobar, entre tots s'han d'ajudar, canviant el rumb en buscador, tots a l'illa del tresor. Anem a buscar la bola d'or, envoltada en un misteri, és un gran secret. Anem a agafar la bola del drac. Entre tots els misteris, el més divertit és un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. No puc fer esport amb aquesta mascareta perquè fa molta calor i no puc ni respirar. No et preocupis, tinc la solució. Tinc les supermascaretes que no fan calor, deixen respirar i són resistents a l'aigua. I a més que en tinc de mil colors. Cremo de desig, cremo de desig. Estava per a gris i no pregunto res. La teva pell em fa saltar pels marges. Que l'ànima se l'aire amunt i senti el risc. Demanaré una ajudant.
ensenyem la carta? A nosaltres no. A mi no. A nosaltres no. Vale, ara la fiques aquí. Crec que ja sé quina carta és. Ah, picos! Olé! Màgia! Ara, mentre jo preparo... Ara ens ficarem aquests preparatius. És... I ara ha desaparegut. Mola, el que han fet. Arribats a aquest punt, només m'ha quedat acomiadar-me. Recordeu que ens podreu seguir al canal de YouTube d'Esports en Fan i a mi, particularment, el que surt aquí sota, a les lletres. Bona, famílies, ha estat un plaer cobrir les notícies del casal d'aquest estiu. Cuideu-vos, sigueu feliços i mengeu anissos o no, però passeu-lo molt bé. Gràcies per la vostra atenció i fins una altra. Choo!